Com heu vist en aquests últims dies, els regidors i regidores s'han anat presentant amb el seu nom, cognom, però també totes les responsabilitats que tenen i els projectes més importants que volem fer durant aquests propers 4 anys. Primer de tot, us vull agrair la vostra confiança una vegada més i dir-vos que tenim el compromís de continuar millorant el nostre municipi. Volem millorar els parcs infantils, els espais de trobada de les persones, també els espais de mobilitat sostenible. No fa gaire vam poder inaugurar el carril bicicleta que ens porta de Ribes a les Roquetes i de Roquetes a Ribes, però també volem fer-ho en municipis del voltant i ser la porta de connexió amb aquesta mobilitat sostenible de caminar, d'anar en bicicleta amb la resta de municipis. Volem que les places, volem també que els carrers siguin espais de convivència i per això els hem de tenir bé. I vull fer una crida avui a aquest civisme, a aquesta convivència que jo crec que ha de ser exemplar en el nostre municipi i per la qual estem compromesos i volem treballar amb tots i totes. Estic a la vostra disposició. Em podeu contactar en qualsevol moment i sabeu que m'agrada aquesta proximitat i aquesta relació amb tots vosaltres.